Toñi Azorín, veïna de l'Alcúdia, fa 4 anys que realitza amb treballs manuals aquestes obres, miniatures dels passos de la Setmana Santa d'aquesta localitat. Du 4 anys ja fent l'exposició, tenim així pues, 11 imatges, són les Andes, que diguem és en miniatura, totes les Andes que hi ha a l'Alcúdia, jo les he representat però en miniatura. I és, pues, és una cosa feta en manualitat, és, no n'hi ha res a comprar, són els ninos i les floretes. L'altre està tot ja, pues, més o menys ja, pues, fent a lo que és l'anda, la imatge, les cares i tot, pues, tot el que m'ha pogut aproximar més a lo que és cada imatge. Cada any, en aplegar aquesta festivitat, exposa les seues obres al municipi, per tal que els veïns i veïnes puguen veure les seues creacions. La primera que vaig fer va ser la de la Soledat. La vaig fer per tindre-la jo en casa, però com em va agradar com se va quedar, pues, dic, pues, vaig a fer una altra. I vaig fer, i jo dic, pues, vaig a fer-les totes, i pues, aixina. Les vaig fer totes, bueno, el primer any no les tenia totes perquè no m'he donat temps, però el segon any ja vaig anar ampliant fins a tindre pues, el que tinc ara. N'hi va dir que podia dedicar-li una hora, n'hi va dir que no podia dedicar-li res. El fin de setmana que no treballava, pues, i que aprofitava per a fer. La gent li agrada molt, tots els anys em diu que ho posi, i la veritat és que bé, i jo estic molt contenta i molt agraïda a la gent d'Alcúdia perquè me respon molt bé i això és molt d'agrair a l'hora de fer tot això, la faena i el gasto que du. I la veritat és que, aunque passe hores i temps i gasto, la gent ve i te demostra que li agrada i per mi això ja me sent, pues, la veritat, molt contenta, molt contenta. Tal com assegurava l'autora, seguirà treballant i perfeccionant aquests passos per tal de tornar a exposar-los en la Setmana Santa del pròxim any.